La fàbrica de l'aigua. Parlar d'aigua és fer-ho d'un recurs natural, essencial per a la vida, però que és escàs i cal protegir-lo. Les necessitats d'aigua a l'agricultura, la indústria, els serveis, a les ciutats, a la vida, condicionen el desenvolupament dels territoris. El Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT, gestiona una concessió d'aigua d'un màxim de 4 metres cúbics per segon per a municipis i indústries de les comarques de Tarragona. El procés de potabilització i la distribució permetrà conèixer en detall la complexitat que s'amaga darrere d'una acció tan senzilla com obrir l'aixeta i que ragi aigua. També us explicarem per què l'arribada d'aigües el 31 de juliol del 1989 va significar tant per a les comarques de Tarragona. Definició d'aigua. Tot i la llarguíssima llista d'excepcions que els diccionaris ofereixen de l'aigua, la UNESCO fa una altra definició per a aquesta substància que té un significat més complet i vàlid en relació a l'aigua que gestiona el Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT. L'aigua és el recurs més important per a la humanitat. És un bé transversal a totes les activitats socials, econòmiques i ambientals. És una condició per a tota la vida en el nostre planeta, així com un factor decisiu en qualsevol desenvolupament social i tecnològic. Per a garantir la gestió i el subministrament d'aquest bé, hem de protegir els sistemes d'aigües vulnerables i salvaguardar l'accés a les funcions i serveis de l'aigua i administrar els recursos hídrics de manera integrada i equitativa. D'altra banda, el 6 de maig de 1968 es va redactar a Estrasburg la Carta Europea de l'Aigua. Històries de l'aigua. El dilluns 31 de juliol de 1989 va ser una data històrica per a la província de Tarragona. La infraestructura més important del segle i l'execució de l'obra que l'havia fet possible es posava en marxa. El llavors president de la Generalitat de Catalunya premia el botó del quadre de comandament de l'estació de bombament situada a Campredó, pedania de Tortosa, iniciant-se el procés per subministrar aigua als municipis i indústries consorciats, majoritàriament localitzats a l'inici de l'explotació al llarg de tot el litoral tarragoní. Al juliol de 8 anys enrere s'havia aprovat la llei 18/81 sobre actuacions en matèria d'aigua a les comarques de Tarragona, que feia possible aquesta infraestructura. Abans va haver-hi tot un procés de treball, negociació i consens d'entre 10 i 15 anys. El Consorci d'Aigües de Tarragona. El conegut com a Consorci d'Aigües de Tarragona, el CAT, es va constituir el 5 de juliol de 1985. La missió del CAT és la captació, el tractament i el subministrament d'aigua als ajuntaments i a les indústries consorciades, oferint un producte i un servei de qualitat a un preu ajustat al cost i d'acord amb els principis de la Directiva Marc de l'Aigua, respectant el medi ambient i la prevenció de la seguretat i salut en el treball. Per això, gestiona els recursos de forma eficient i promovent el consum responsable. A través d'aquesta sèrie es pretén divulgar aquest compromís amb l'ús sostenible d'aquest bé escàs. Coneixerem la història del Consorci i el detall de les instal·lacions i també el cicle de l'aigua, tant a la natura com a la planta de tractament del CAT.
El procés. L'aprofitament de la concessió d'un màxim de 4 metres cúbics per segon prevista a la Llei 18/81 suposa un complex procés de captar l'aigua, potabilitzar-la i distribuir-la. La captació s'efectua a Campredó, on s'agafa l'aigua dels canals de reg del riu Ebre i a través de la primera estació de bombament s'impulsa cap a l'estació de tractament de l'aigua potable, ETAP, la planta de l'ampolla. El tractament per a la potabilització es du a terme a les instal·lacions de l'ETAP, d'on l'aigua ja surt en condicions aptes per al consum humà. Des del dipòsit d'aigua crua, passant per diverses fases, cambra d'arribada, reactius, cambres de mescla, floculadors, decantadors, espessidors de fangs, filtres de sorra i filtres de carbó, passant al dipòsit d'aigua tractada, tot el procés és un circuit tancat on l'aigua de les neteges, purgues, etc., torna a la capçalera per tornar a ser tractada, sent el fang l'únic producte de rebuig del tractament. Els laboratoris garanteixen la qualitat de l'aigua. I el proper capítol. Parlarem de la presència de l'aigua a la natura i al planeta Terra, de la importància de la xarxa d'aigua del CAT. Coneixerem com es va constituir el Consorci i les instal·lacions que complementen el procés de producció i distribució de l'aigua.